A la província de Castelló, cada mes de març es viu la Festa de les Falles amb els seus monuments colorits i esculturals, crítics i alegres. Unes falles que a la província van començar a principis del segle XX. A la província de Castelló les falles se van començar a Simburriana fa ja quasi vora 90 anys. La primera falla que es va fer en Burriana és la falla de la Mercè, la veterana, per això es diu aixina. Burriana era, com diguem, el bastió de la província de Castelló, aunque després ja s'ha anat sumant Valldoxó, Benicarló i ara últimament també Almenara. Realment, el monument faller, la seva essència és socarró, o sigui, se critiquen tots els mals de l'any de la societat per a cremar-los a Maní de Sant Josep per a renoure en un altre any millor. La nostra indumentària és una de les més boniques de les indumentàries regionals. Les mantellines són una espècie de roba, va creuada a l'esquena i per davant, o a forma de delantal. N'hi ha dos peces, el pico i el delantal. Els tipus de joies són les de raïmet i les de balconet. Unes perletes escalonadetes, una baix de l'altra. El 9 de març arriba la crema, la nit on tot acaba i torna a nàixer, i on el foc té un paper protagonista. A l'hora de cremar un monument faller, el sents el més dèbil, que és la part de dalt, però ja estàs buscant desanclatges perquè se vagi trencant i la falla pugui cremar cap a dins. Els sentiments que se viuen en aquesta falla, en qualsevol de les falles de València o qualsevol de les falles de la Vall, o d'Almenara, o de Burriana, o de Benicarló, en el cas de la província de Castelló, són exactament els mateixos. Ese dia no quieres que pase nada, quieres que sea un día normal y corriente, salir d'aquí, ir a dormir i que mañana vengas i estarà la falla todavía plantada. Però bueno, todo tiene su principio y todo tiene su final. Y cuando se prende fuego siempre hay que pensar de que sí, he terminado un año, pero mañana con más fuerza empiezo a hacer algo nuevo. Dies d'emocions i monuments als que estan tots convidats per gaudir de les falles més castellonenques.